Aquest cap de setmana, la Festa Major de Sants pren el relleu de la de Gràcia per seguir omplint d'alegria l'estiu de Barcelona. El tret de sortida serà aquí, al Parc de l'Espanya Industrial. La festa començarà amb la Cercavila, el Ball de Gegants i el pregó de la sommelier Meritxell Falgueres. Durant una setmana, els carrers de Sants s'ompliran d'activitats per a tothom. Si voleu conèixer la ciutat d'una manera còmoda i diferent, us recomanem que pugeu al bus turístic. A través de tres rutes diferents podreu veure de prop llocs tan emblemàtics de la ciutat com la Sagrada Família, el Parc Güell, el Passeig de Gràcia, Montjuïc o el Fòrum. A més, durant els caps de setmana de l'estiu també es fan rutes nocturnes. La condició humana vista a través de l'art contemporani. Aquest és el motiu de l'exposició Art 2. La mostra, que es reparteix en dues seus, el Magba i el Caixa Fòrum, reuneix 400 obres de 125 artistes com John Bock, Brossa o Chillida. I acabem amb una proposta per a tota la família, una sessió de curtmetratges d'animació al poble espanyol. Aquest és el darrer diumenge en què es programen, així que no us perdeu la cita. Gaudiu del cap de setmana a Barcelona!